Mira la nostra mare, contempla la vida del seu sí, sent el seu cor bategar, història viva trobe ací. Viu, neda, respira i estima, ànima de la meua terra, via articulatòria que ens banyes, que dones alegria i sentiment, ets la reina del mariner. Viu, neda, respira i estima. Vull que sigues amiga, que m'estimes més cada dia. Vull tindre't al meu costat, que sigues la meua amiga. Viu, neda, respira i estima. Perquè sóc pescadora i reme, perquè sóc marinera i vire, perquè sóc escriptora i parle, perquè sóc teva i t'estime. Sóc així, en la companyia de tots vostès, per exaltar les belleses del Montfallera d'Ènia, en un marc incomparable, entre la meua benvolguda mediterrània i el meu estimat Montgó, al que deben cuidar i respectar. Ells sempre ens han sigut fidels. Després de conèixer la història de la plaça de l'Ajuntament, de saber sobre la Dènia Mora i celebrar el títol dels 400 anys com a ciutat, estem així, vora mar, per assistir a un dels actes més entranyables de la societat fallera de Dènia. Alcaldessa de la ciutat, falleres majors de Dènia, president de Junta Local Fallera, regidor de festes, autoritats, juntes locals falleres i associacions festeres d'altres poblacions que ens acompanyen. I falleres majors de les falles de Dènia. Entitats festeres i religioses. Estimat Montfaller, senyores i senyors, bona nit. Siguen tots benvinguts al nostre mollet particular, junt a la mar Mediterrània, el castell i a l'abric del Montgó. Tots nosaltres serem testimonis de l'exaltació i proclamació de les falleres majors de Dènia 2014-2015. Ciutat històrica i marinera des que en tenim memòria, tal com demostren els llibres que s'han escrit sobre Dianium, Danilla i ara Dènia. Avui ens hem traslladat a una de les principals entrades de la ciutat, un dels nostres cors principals, la mar. Aquest mollet és històric, doncs per ací han arribat els romans i els àrabs. Ha sigut reconquistat pels cristians i una de les principals parades pels vaixells. Un port que estava en qualsevol mapa de tot mariner, guanyant al llarg del temps la importància que avui té. Pel nostre port han passat reis, comtes i marquesos, personatges il·lustres del món de l'escriptura, com l'autor del Quixot, Don Miguel de Cervantes i Saavedra, després d'estar captiu a l'Algèria. Any després, el rei Felip III va embarcar 10 abans de les seues noces reials junt Margarita d'Àustria, Isabel Clara Eugènia i l'arxiduc Alberto. Però Dènia també ha estat en el punt de mira d'una guerra, com la de successió durant la primera dècada del segle XVIII, quan va desembarcar l'arxiduc Carles d'Àustria per defensar la seva gesta. Com podem escoltar, estem en un lloc històric que ha canviat amb el pas del temps. Abans, el mall es situava a l'esplanada de Cervantes, però amb l'expansió de la ciutat es va anar construint el que ara és el port, amb una forma peculiar que feia que des de la mar es veiera Dènia reflectida a l'aigua, anomenant-se l'espill del port. Avui en dia és una senya d'identitat clara, un lloc on l'aire, l'olor i la tranquil·litat fan d'aquest un port especial no sols pels deniers, també pels que ens visiten. Una construcció que no pot comparar-se a cap altra de la nostra comunitat. I estem ací. Ens hem traslladat per a poder mostrar una imatge nova i diferent per a la nostra vida fallera.
Una nit que quedarà marcada a tots els assistents i en especial per a les nostres protagonistes. Uns pensaran que són moltes, altres pensaran que són poques, però la veritat és que cadascuna d'elles ens aporta una peça del ventall meravellós que ompli la nostra ciutat durant tot l'any. Del centre es pot destacar la tradició familiar on s'ajunten fins a tres generacions en dies com l'ofrena la Mare de Déu. La glorieta és casa seua, en el cor de la ciutat, on les mascletades no faltaran mai. De les Roques es pot assegurar aquest esperit de falla de barri, on els veïns estimen la falla com si fos una part d'ells. Viuen dins de les muralles, a la Vila Vella, i això es fa ser de Niers de tot cor. A baix la mar, l'esperit lluitador el porten en la sang, ja que sempre ha sigut lloc de mariners sortits a la mar. Són un bon exemple
de que cultura y falles poden anar lligades de la mà. La falla oeste destaca per l'esperit festiu que han arrossegat al llarg dels anys, regenerant-lo contínuament. Sempre cabalgant per la festa es trobaràs, allà al carrer Montcada. La falla Porrotes sembla que mai para, és festera con la que més. Ja ho diu el seu himne, és marinera, fallera i festera. La falla que més s'ho fa, la més bolanguera, sempre es fan de notar. Al Saladar la gent viu al passeig i la falla és l'excusa perfecta. A una banda tenen el castell i a l'altra el Montgó, donant-los un esperit especial i únic. És la falla del barri de la Granota. La falla Diana és falla d'amics, amics que fan família, família que es crea treballant per la festa. Una comissió plena d'artistes, creadors i lluitadors, que amb ganes i energia s'han fet en bona part de la ciutat. D'un barri obrer i de gent d'altres localitats va sortir el París Pedrera, barreja de l'essència de cada terra i la festa Josefina. Amb constància i feina surten endavant, valents i sense por. La comissió darrere del castell va néixer de l'esforç d'una colla d'amics que obriren la ciutat cap al nord, fent créixer la nostra localitat. Eixe és el seu objectiu, continuar fent-se grans cada dia junt a la seva ciutat. No arriba al quart de vida i la falla Campaments és una de les més volgudes per tots. La seva estima, la seva il·lusió i l'essència fallera fa que siga entranyable i surta amb força i revitalitzada de les cendres cada nit de Sant Josep. De menuts, els joves anaven junt la finca de Torrequemada a jugar al Camp Roig. Ara és un lloc on la festa i la diversió amb gent jove sembla que mai acaba. És la més jove de les nostres comissions, el nostre nadó volgut. Com heu vist, cadascuna és diferent a l'altra, però totes complementàries i necessàries per a Acadèmia, les falles foren el que són avui, una part fonamental de la nostra ciutat. A vegades he pensat com seria la meva vida sense falles. Sense música. Sense coets. Sense carrosses. Sense passacarrers. Sense monuments. Sense mascletaes. Sense albaes. Sense foc. Sense falles. Sense ninots. Myself is better not said. Now I'm closer to the edge. It was 1,001 and 1,000,000 to 2 ton of gold and flames, and I'm taking you closer to the edge. Sense germanor. Sense dinars. Can you imagine time when truth ran free? The birth of a song, the death of a dream. Closer to the edge. This never-ending story. I'm sorry.
la nostra vida. Thank you.
I sense més demora, requerim la presència de Jaume Bertomeu i Catalán, president de Junta Local Faiera. Xiquetes que aporten alegria i dolçor amb elles. La frescor marina de la innocència i l'estima per la festa del foc. Sis senyoretes que donen l'elegància de les flors i gaudixen amb la música festera que les acompanya durant les festes josefines. Totes elles formen un paradís digne d'admirar, enlluernant les mismes fosques del fons marí, aportant la claror de la lluna que no arriba. Senyores i senyors, rebem a l'acord d'honor de les Falleres Majors de Dénia de l'exercici 2014-2015. Acord d'honor de la Fallera Major Infantil de Dénia. Xiqueta, Nagore, Patiño i Poveda. Thank you.
camins. Castaño.
de los talleres mayores de Denio. Sirenes han sigut temps enrere. Deixaven a tot mariner hipnotitzat, no sols pel seu cant, sinó per la seva mítica bellesa. Diuen que vetllaven per la vida d'aquells que s'endinsaven a la mar. Per tot el món eren conegudes elles dues amb el nom de Carla i Candela, dos noms amb grans significants marins. Reines de la mar són i seran per allà on la tradició siga marinera. Una és com un far que va il·luminant el camí fins a arribar a port. L'altra té la força de la mar, capejant les aigües al seu compàs. Juntes eren dignes regines de l'oceà, on cap déu i cap ninfa es resistia en veure-les passar. Conta la llegenda que una nit va caure un estel a la mar, fent que la seva llum s'escampara per tot el Mediterrani, i dues gotes caigueren on estaven descansant les dues sirenes. Eixa llum va fer que ambdues deixaren la seva forma marina i aparegueren a terra. La seva cua es va transformar en magnífiques sedes valencianes. En nom dels fallers de Dènia, crida a les regines de la festa fallera de la nostra ciutat, que ressonen els cargols anunciant la seva arribada, que broten del fons del mar les nimfes aclamant la seva estima. Senyores i senyors, rebem com es mereixen a les falleres majors de Dènia de l'exercici 2014-2015. Xiqueta, Candela, Pastor i Orozco. Senyoreta, Carla, Petri i Fernández, acompanyades per Ana Maria Cringin Sánchez, alcaldessa de la ciutat de Dènia. Opa!
Falles Majors de Dénia de l'exercici 2014-2015. La ciutat de Dénia proclama esta nit amb orgull a les seues falleres majors de 2015 en un sentit homenatge del món faller de tota la ciutat. Falleres de Bressol coneixen bé la festa des de dins i durant el seu regne seran les encarregades de projectar i representar allà on vagin a tota la família fallera de Dénia. Carla i Candela, compteu amb l'admiració i el recolzament de tots nosaltres i empreneu la vostra tasca de fallers majors de la ciutat, abrigades per la nostra estima i la confiança que ho fareu de manera excepcional. Us esperen un munt de noves experiències. El nomenament que heu merescut us otorga el privilegi de viure les falles en mayúscules, de relacionar-vos amb intensitat amb els fallers i falleres que conformen les comissions, de conèixer també noves persones i d'acudir a esdeveniments que quedaran per sempre gravats en la vostra memòria. Estic més que segura que desenvolupareu la tasca que se us ha encomanat amb molt d'orgull, amb il·lusió i amb moltíssimes ganes. Junt amb vosaltres mirant també les integrants de les vostres corts d'honor, amb les quals viureu estretament aquesta experiència única i que s'incorporaran a aquesta altra família que ho porteu al cor des de ben menudetes, la vostra família fallera. I per suposat, felicite a les vostres famílies
que assistissin muy emocionades a l'acte de la vostra exaltació i que tant us han ajudat i ajudaran per fer realitat aquest meravellós somni. De moment, Candela i Carla, digníssimes corts d'honor, president i membres de la Junta Local Fallera, comissions, fallers i fallers, teniers, el que tenim per davant són uns mesos d'activitat frenètica que desembocarà en una de les celebracions que els valencians més estimem i a major intensitat vivim. Preparem-nos, doncs, per a disfrutar-les. Visca l'Ella i visca les falles. L'estima es fa veure en paraules, transmeses per una persona que ha estat dedicada al món de les lletres. Estimat públic, arriba l'exaltació a les nostres falleres majors. Totes les mirades es dirigeixen cap a vosaltres dos i volem sentir el que el vostre mantenidor us vol dir. L'escriptor i periodista Jovi Lozano Sesser és reconegut per la seva producció literària, centrada en la producció de gènere narrativa curta, un món on l'autor, llicenciat en comunicació audiovisual, ha sigut guardonat a més de 25 premis literaris. La seva obra inclou 5 publicacions, 2 volums de contes, 2 novel·les i un treball d'investigació sobre l'artista Trini Reyes. Destaquen les seves primeres distincions, com el Premi Josep Pla de Narrativa Curta de Palafrugell o el Premi als Jocs Florals de Torroja del Priorat, amb 2 guardons en Catalunya en els anys 96 i 97, respectivament. Més actuals són els premis que va rebre 2009, com el Premi Felipe Ramis de la Vila Joiosa, o el 14è Premi FAC de Narrativa de Cal, conte i novel·la inclosos en el volum 6 contes i una novel·la incerta. A 2010, Jovi Lozano també va rebre, entre altres guardons, el Premi de l'IBAC La Joventut Escriu en Solidari, amb el relat Marí, o el Premi Soler i Estruix de Castelló de la Ribera amb la seva col·lecció Efectes Secundaris. La seva primera antologia poètica, Les Illes Perpètues, també va rebre el Premi Solstici de Poesia de Manises el 2011. Un any més tard, l'escriptor hondarenc va ser guardonat amb el Premi Ciutat de València per l'obra Últimes Existències. 2012 també va ser un any especial, ja que el seu conte, Rosa, guanyador del Premi de Narrativa del Puig un any abans, va ser adaptat al món del cinema amb el títol Chanel número 5, dirigida per Alon García San Pedro. Per altre costat, Jovi Lozano és l'autor de textos dramàtics que a l'abril del darrer any la companyia de teatre L'Oracle de l'Est va estrenar Habitatge, el primer muntatge dramàtic que escriu l'autor i que actualment està de gira per la Marina Alta demà de la mateixa companyia. A principis d'any, Jovi Lozano va publicar la novel·la Una història de ficció, una reflexió sobre els temps de crisi en clau històrica i al mateix temps contemporània. Actualment, l'escriptor hondarenc exerceix el periodisme cultural com responsable de comunicació de La Magna i des d'abril del 2012 escriu el blog Calcetins Desparellats. Prene, doncs, la presència del mantenidor de les falleres majors de Dénia 2014-2015, senyor Jovi Lozano Sesser. Corporació, autoritats convidades i món faller. Benvingudes, Carla i Candela i corts. Molt bona nit a totes i a tots. Voldria, primer que res, agrair a la Junta Local Fallera el fet d'haver comptat amb mi per a l'acte d'aquesta nit. Per a mi és un honor el fet d'estar a Sigüí, a la vora del mar, al cor de Dénia, per culminar l'exaltació de les falleres majors de 2014-2015. Com bé sabeu, jo soc d'Ondara, però he de dir que Dénia és també ma casa. Una ciutat que m'estime i que m'estima. Com diria el poeta, un llarg pètal d'arena i roca, des de les rotes fins a la fi de les marines, on el sol surt a cada vesprada abans de dir-nos adeu entre les muntanyes de la Safor. Eixe és el meu paisatge, el meu horitzó.
entre els peus del Montgó i la falda de Segària és on sempre retrobe el meu paradís. Una pàtria costanera i lluminosa. La ciutat on vaig escriure el meu primer conte ja fa més de 20 anys. En aquell institut sabàs on torne a cada nou curs, ja siga per retrobar vells amics o per fer-ne de nous. L'experiència de tornar a aixafar les aules on precisament va néixer la necessitat d'escriure, de narrar l'univers i poder explicar-lo. Els contes que descriuen nous mons, nous personatges, per acabar expressant qui som realment. La ficció, que no és només un mitjà per poder viure més d'una vida, sinó l'oportunitat per crear-ne de noves, per ensobassar-se amb les invencions que ens poblen el pensament i assolir així l'ansiada llibertat creativa. Quan l'escriptor escriu una novel·la, en realitat el que fa és crear una nova vida, vivint-ne una altra, obrint els braços i l'ànima per abraçar una existència única que no s'assembla a cap altra. Vosaltres, Carla i Candela, també enceteu aquesta nit una novel·la. L'escriviu quasi sense adonar-se, des d'aquest mateix moment. En l'extens llibre de les falles de Dénia, amb vora 70 anys d'existència, esteu iniciant un esperançador nou capítol. I teniu el privilegi de saber que aquestes pàgines seran inesborrables, eternes, com les dels grans mites de la literatura. Grans històries que no oblidarem mai i que contarem de pares a fills, d'avis a nets, perquè són el recordatori del nostre temps. Pàgines que mantindran intacta l'alegria d'aquests dies, d'aquestes cercaviles, d'aquests retrobaments. Perquè vosaltres, Carla i Candela, sou, des d'avui, les heroïnes d'una odissea que no té res a veure amb cap altra. M'enorgulleix acompanyar-vos en aquesta breu introducció, tot i que jo només forme part del pròleg de la vostra història. Vosaltres sou realment qui marcarà la fermesa del traç, el pols de l'escriptura genuïna. Als teus 10 anys, Candela, tens l'oportunitat d'escriure un relat fantàstic que comença als peus de la falla París-Pedrera, entre coets i volantins. És precisament allí on nasqué el teu esperit faller i on es forja el somni que avui culmines com a fallera major infantil de Dénia. Avui comences un exercici ple de reptes, un exercici intens, com els exercicis de gimnàstica rítmica que tan bé coneixes i que has ajornat per un temps. Un temps d'esforços i sacrificis que donen pas al gaudi i a la joia d'allò que has aconseguit ser. Com totes les grans campiones, eres una lluitadora que ha de saber acceptar el descans i també el triomf, que de vegades tot fa falta. Això és el que has d'escriure per a la teva història. Una història que té una protagonista, però també altres personatges fonamentals. La teua cort, valuosíssima cort infantil. La màgia i l'entusiasme d'Adela, d'Helena, de Zaira, de Nagore, de Paula, d'Àngela, de Leire, de Carla, de Marta, de Belén. Acompanyants que formen part del teu relat i que han compartit amb tu tantes hores, tants jocs, tantes anècdotes. La complicitat d'un vincle tan pur com l'amistat que vos unís. D'això se'n parlarà sempre, Candela, quan et recorden com a fallera major infantil. També recordarà l'alegria dels teus amics i familiars en assabentar-se de l'honor que se t'havia concedit. Sobretot, et recordarà com d'orgullosos se senten de tu els teus pares. Ells, que t'estimen i saben que la il·lusió és l'aliment dels somnis, però també el camí més curt per tal que es facin realitat. En el teu conte ha de vessar l'alegria, Candela, i la imaginació, ja sigui amb les cançons de Malú, amb la presència de Mario Casas. Tot el que tu desitges. De fet, tot és possible en el teu conte perquè tu ho fas possible. De la mateixa manera, estimada Carla, el teu nomenament obri el calendari d'un merescut any de goig. La teua és una història de devoció pel món faller, un món que has habitat des de ben menuda.
sota el caliu de la falla Port Rotes, on vas escriure els teus primers capítols junt a la teua família, tots ells de reconegut esperit faller, com la teua germana, d'intensa trajectòria fallera, o com ton pare, que va ser president de la falla en dues ocasions, o el teu nòvio, que exercix la presidència en un any. Indicis que marquen la solidesa d'una biografia marcada per l'encant de les falles. Són molts anys de viure intensament la festa, Carla, de viure intensament la vida, tal com els últims anys d'estudis universitaris on has aconseguit la teua titulació i el teu èxit personal. Així mateix, hi havia un desig latent, un somni perdurable que de tan covejat finalment s'ha vist complit. És un llarg recorregut d'anhels i experiències fins a arribar a l'instant actual. El moment ha arribat, Carla, i és el moment en què tota la ciutat ha de saber que eres la fallera major de Dénia. Has de celebrar el teu moment, Carla. Tu, que et vas quedar sense paraules en saber que eres la jove escollida. Tot i que els contes no es queden mai sense paraules. Els escriptors les inventen de nou per descriure sensacions inèdites. I avui tu eres l'escriptora. La fallera major es veu reflectida en sa mare, a qui admira i estima profundament. Mentre la mare, en esta història, experimenta un orgull difícil de contindre. Un sentiment que compartix el teu acord d'honor, les integrants de la qual t'acompanyen en aquest viatge. Isabela, Sara, Pili, Clara, Andrea i Virgínia. Vosaltres sou també una part indestriable d'aquestes línies que ara tracem. El vostre paper és imprescindible per arrodonir la llegenda que avui naix. Carla i Candela, del vostre imaginari han nascut belles imatges que ara tot d'una es materialitzen. El somni cristal·litza a Dénia, la vostra ciutat. Aquest escenari sobre el Mediterrani que acull, sense cap mena de dubte, a les deeses de la festa dins la ciutat de la llum. El punt de partida d'un regnat que cada any renaix per tornar a reencarnar-se en un renovat cicle de celebracions. L'au fènix que sobrevola el Montgó cap al centre de la ciutat per descobrir una vila fervorosa en constant moviment. Carla i Candela, vosaltres sou les protagonistes d'aquesta odissea, les emperatrius d'aquest temple, les damisceles d'aquesta croada, les princeses que passejaran entre els monuments, sota les garlandes d'uns carrers beneïts per la templança de març. Abans d'això, el vostre recorregut té moltes més parades. Escenes d'un guió que vosaltres dictareu dia a dia, des del tren d'alba i fins a la nit, tot i sabent que la vida dels monuments és curta, mentre que l'agenda de la festa és immortal. Sense més, el primer capítol del vostre llibre acaba quan algú crida que visquen les falles i que visca Dénia. Després, algú altre exclama que visquen Carla Petri i Candela Pastor. I més tard, la tinta es transforma en noves lletres que esdevindran noves línies que ens contaran què ens depara la festa. Mentrestant, Carla i Candela sou les dipositàries de la més gran de les històries, la més sincera enhorabona. Des d'aquesta nit, la ciutat s'engalana de vosaltres. A partir d'avui, us acompanyarà la música, us acompanyarà la multitud, us acompanyarà la festa. Però el més important de tot, és una cosa, que us acompanyarà Dénia. Sort i festa. Molt bona nit. Les nostres falleres majors han estat proclamades i exaltades. Des d'ací, he de tornar a donar-vos les gràcies a tots per haver acompanyat a les falleres majors i a tota la cort d'honor en aquesta nit tan especial per a totes elles.
Junta Local Fallera vol expressar el seu agraïment a tots els mitjans de comunicació pel respecte amb què tracten la Festa de les Falles, a les nostres falleres majors i Cor d'Honor. A tots ells, diaris, setmanaris, pàgines digitals, televisions, emissores de ràdio i revistes especialitzades, gràcies per portar la Festa Fallera de Dénia a l'abast de tot el món i per com faciliteu la comunicació de tota la Festa Fallera. Al mateix temps, donar-les gràcies a tots els que ens ajuden de forma desinteressada en qualsevol esdeveniment, aportant el seu xicotet gra a aquesta festa tan arrelada a tots nosaltres. També als diferents departaments de l'Ajuntament de Dénia. Cal agrair tot el suport i ajuda que rebem sempre. Agrair a Vives i Marí, Castillos i Selladores, Taller del Fi i l'Espolí per la seva col·laboració i participació en la indumentària de les nostres falleres majors i president. Al mateix temps, agrair a Pas de Quatre la seva col·laboració desinteressada no sols avui, sinó durant aquests últims anys. De seguida, escoltarem l'himne de la nostra ciutat i a continuació el de la comunitat. Sense oblidar que quan finalitzem, no han d'abandonar els seients fins que no baixin les falleres de l'escenari. Molt bona nit, tinguin bon viatge i visquen les falles.